Més temes. El Consell va patir uns atacs informàtics on van suplantar la teva identitat i on, entre moltes altres coses també, o d'algunes que ja hem comentat aquí, sortia l'empresa Evans i els encàrrecs que se'ls hi han fet des del Consell. Anem a abordar aquest tema. Sí, bueno, Events és una empresa coneguda del sector dels esdeveniments, un escenari, so, etc. Sí. I és de les més grans de Catalunya. És de les dues o tres més grans de Catalunya. De fet, és una empresa, per tant, d'una solvència professional i tècnica contrastada, no? I, de fet, treballa per alguns dels principals partits independentistes, els hi fa les campanyes electorals, ha treballat per entitats de la societat civil, per algunes de les més grans, treballar els actes del Palau de la Generalitat. Vull dir que, en aquest sentit, és una empresa d'una solvència contrastada, no? I, a més, hi ha una altra circumstància, que és que els directius d'Evans estan alineats, molt alineats amb la causa independentista i simpatitzen amb el projecte polític del Consell. I pel Consell, al principi de tot, insisteixo, que estàvem en aquella situació de persecució penal, era molt important que una empresa a qui tu li encarregaves que organitzés els teus actes fos una empresa que complís els teus criteris. És a dir, que complís el criteri de la professionalitat i de la solvència tècnica, però que, com a mínim, no tingués una animadversió política cap al Consell. Era un risc innecessari, diguem, no? I, per tant, en el cas d'Evans, aquests dos criteris es complien clarament. Però és que a més, es va començar a treballar amb Evans perquè l'acte de presentació al Consell a Brussel·les, vam fer dos actes de presentació al Consell, un al Palau de la Generalitat i l'altre a Brussel·les, el Teatre Nacional Flamenc, un dels principals teatres de Brussel·les. Organitzar aquell acte, que a més es va fer dos torns, tenia una complexitat logística important, i Evans el va fer a cost zero. O sigui, Evans es va oferir a fer aquell acte de manera gratuïta, com una donació. I, per tant, van desplaçar una sèrie de professionals durant bastants dies a Brussel·les, o molts professionals durant pocs dies, més ben dit, el so, el material, etc. I tot això al Consell va costar 0 euros, justament per aquest compromís també ideològic, per dir-ho així, de l'empresa amb l'exili. Per tant, és que no hagués tingut cap sentit no acceptar aquesta contribució voluntària, no? Un dels encàrrecs més grans que recordo va ser l'acte de Perpinyà, aquella manifestació multitudinària. Sí, l'acte més gran que ha fet mai el Consell és l'acte de Perpinyà. De fet, va congregar pràcticament 200.000 persones. Era un acte, era la primera vegada que tornàvem a terres catalanes, els exiliats, el president. Era un acte d'una complexitat logística immensa. Jo crec que només hi ha dues empreses a Catalunya, Focus i Evans, que poden assumir un repte com aquest i també amb uns riscos polítics importants. Era molt important que aquell acte sortís bé. I per aquesta raó es va discutir qui l'havia de fer, l'acte. De fet, va haver-hi una discussió amb l'ANC, perquè ells en el seu moment van posar les seves objeccions perquè no feien proveïdors de la Catalunya Nord. I vam explicar que era molt important que ho fes un proveïdor amb el que nosaltres tinguéssim totes les garanties i amb el que hi haguéssim treballat, diguem. Per tant, no va ser una decisió unilateral meva. Jo vaig insistir que fos Evans, però no va ser una decisió unilateral meva que ningú conegués. Va ser una decisió assumida pel govern del Consell i coneguda i acceptada, per dir-ho així, per l'ANC. Però és que, a més, Evans va oferir unes condicions de pagament que no oferia ningú més. Unes condicions de pagament que volia dir que ens feien descomptes en moltes coses i que ens permetien pagar de manera fraccionada al llarg dels mesos, que a vegades ha sigut al llarg dels anys. Per tant, no crec que cap altra empresa del sector dels esdeveniments capacitada per fer un acte com aquest hagués fet unes condicions de pagament tan favorables. Vaja, estic 100% segur que no. Recordo per això que des de la delegació del Consell a la Catalunya Nord, per exemple, la Júlia Taurinyà, bàsicament, que a més va fer tuits públics, hi havia fortes discrepàncies aquí. Sí, però això en veritat no tenia a veure sobretot amb el paper de la delegació en l'organització d'aquest acte. És a dir, aquí no hi havia... Ella no acceptava que no era un acte de la delegació de la Catalunya Nord, un acte de la delegació del Consell de la Catalunya Nord. Era un acte del Consell
a la Catalunya Nord, que és una cosa diferent. És a dir, no era un acte d'una de les delegacions del Consell, era un acte del Consell com a institució en el seu conjunt. I, per tant, aquest acte es gestionava i es coordinava des de Brussel·les, des de l'equip tècnic, no? Des del govern del Consell. I la delegació se li demanava col·laboració en tot el que calia, però no era a qui li corresponia agafar la coordinació d'aquest acte, diguem, no? A partir d'aquí nosaltres vam donar-li a la delegació tot el paper que vam poder i més, evidentment, i vam intentar treballar amb proveïdors de la Catalunya Nord en tot allò que es va poder. Però era més aviat insisteixo, una discrepància no tant sobre quins proveïdors, sinó sobre qui coordinava aquest acte. I parlàvem del compromís amb el procés d'Evans. No em vull equivocar, crec que va ser publicat i tot, que els seus directius d'aquesta empresa van estar detinguts per l'operació judicial de l'Estat contra Tsunami Democràtic, oi? Sí, és que a més va haver aquesta circumstància. Quan ja fa temps que col·laboraven amb nosaltres van passar uns quants dies a la comissaria de Travessera de Gràcia de la Guàrdia Civil, està al calabós, i una de les acusacions és vostès col·laboren amb el Consell de la República. Home, jo crec que no seria èticament gaire comprensible que una gent que estan assumint a més uns costos personals directes per col·laborar amb nosaltres, això no es tingui en compte, però és que insisteixo, És a dir, després de Perpinyà, Evans va fer els actes que feia el Consell, que tampoc eren tants, però els plens de l'Assemblea de Representants, els actes de l'1 d'octubre, de commemoració de l'1 d'octubre, a partir de l'any 22, etc. I sempre van oferir aquestes condicions econòmiques tan favorables. Preus més baixos, la possibilitat de diferir el pagament, si teníem problemes de tresoreria, etc. No? Per tant, qualsevol gestió responsable, qualsevol organització, hagués volgut treballar amb un proveïdor que t'ofereix aquestes condicions. I, per cert, jo personalment renegociava sempre es feien, evidentment, tots els encàrrecs en pressupost previ, detallat. Jo exigia molt de detall dels pressupostos. I ho podran confirmar ells. Sempre es renegociava el pressupost a la baixa. Sempre. La quantitat de partides que dèiem això no, això menys, això rebaixa-m'ho, etc. Per tant, jo crec que és irreprotxable, no? La relació del Consell amb Evans, no hi ha res a retreure. O sigui, negociàveu pressupostos a la baixa, però negociàveu amb ells, o s'acudien a altres pressupostos, altres propostes? No, durant molt temps vam treballar directament amb Evans fins que, per cert, amb motiu d'una discussió del gerent, de l'anterior gerent del Consell, amb Evans, amb motiu d'això, el gerent va exigir que a partir d'aquell moment, pel tema dels actes, hi havia d'haver 3 ofertes, com si fóssim una administració pública, per dir-ho així. A mi em va semblar correcte. A mi em va semblar perfecte i vaig dir molt bé, endavant, cap problema. Cap problema, si jo vull el millor pel Consell i si tenim ofertes millors, doncs treballarem amb altres. I què va passar? Per exemple, a l'estand de Sant Jordi de l'any 22. Vam demanar ofertes a les empreses que va proposar el propi gerent. I van fer ofertes més cares. I l'oferta més econòmica, qualitat-preu, doncs era la d'Evans. Per tant, sí, quan s'han exigit que es demanessin més pressupostos, es demanaven més pressupostos sense cap mena de problema. I també ha sortit publicat el paper de, diguéssim, persona que feia de punt de trobada entre el Consell i Evans a la teva germana, a la Betona. Sí, però és que l'equip tècnic del Consell, tu saps bé, ha tingut col·laboracions voluntàries. La de la Betona amb el tema dels actes ha estat una d'elles. Per què? Perquè una persona que es dedica des de fa 30 anys, professionalment, al tema de l'organització d'esdeveniments. Llavors, ella es va oferir a col·laborar amb el tema dels actes. Si tu mires el que costa a organitzacions de l'independentisme com Òmnium o com l'ANC, des del punt de vista dels costos laborals, no? Tota la feina d'organització d'actes, doncs veuràs que és una despesa important. Ens l'hem pogut estalviar gràcies a que hi ha hagut una persona voluntària, que en aquest cas era la persona que es dedica professionalment a això, és veritat, la meva germana, que ha col·laborat amb l'equip tècnic en l'organització dels actes. Però no és l'única. Hi ha hagut persones que són professionals de les xarxes de comunicació, em refereixo, que també han estat fent de voluntaris del Consell gratis et amor, igual que la meva germana, amb el tema de xarxes, i també ens hagués costat un dineral tenir una community manager dedicat només a les xarxes i, en canvi, doncs, hem tingut aquest suport. No? Per tant, sempre, per una qüestió justament d'austeritat i d'estalvi, sempre que hem pogut recórrer professionals que hagin col·laborat voluntàriament amb el Consell, ho hem fet, òbviament, no?
Això és tot. Després la meva germana treballa en aquest sector i molt, molt després de que el Consell comencés a treballar amb Events, com que treballen en el mateix sector precisament, doncs han tingut alguna col·laboració professional puntual. És veritat, però això no té res a veure. Això és una cosa de potser dels últims 2 anys, l'últim any, però no té res a veure amb les decisions del Consell a l'hora de triar un proveïdor, en absolut. Al contrari, la col·laboració, insisteixo, d'aquesta voluntària o d'altres ha suposat un estalvi pel Consell, no una despesa.